Aptur creu que el govern hauria de reconsiderar la prohibició del lloguer turístic en habitatges amb una antiguitat inferior als 10 anys i d'aquells que estan en sòl rústic protegit. Aquelles persones que han dit que en el sòl rústic protegit no se pot fer l'activitat, m'agradaria saber com pensen que se conserven les vivendes. Menys si se conserven gratuïtament o si són rentables les vivendes o no. Per tant, no entenc aquesta prohibició, que jo crec que és prohibir per prohibir. Són alguns punts de l'avantprojecte de llei del lloguer vacacional, els quals presentaran al·legacions. També ho faran per a la prohibició de l'activitat quan l'habitatge tingui un expedient d'infracció urbanística obert. Troben que s'hauria d'analitzar cada situació. Tenen una infracció urbanística que no se podia construir la casa allà, o només tenen que ja no se pot fer un porxo? Tampoc no veuen bé els requisits de comptadors d'aigua individuals i d'una certificació energètica mínima. No podem demanar una EFE quan quasi totes les vivendes del casc antic dels pobles tenen finestres de fa 200 anys. Què hem de fer? Hem d'abaratar la fusta que dona el caràcter de les vivendes? La principal reivindicació d'Aptur, però, es refereix al sostre de places, unes 43.000 a les Balears. Creuen que queden fora més de 130.000. També s'oposen en rotund a la zonificació de la qual s'encarregaran els consells i els ajuntaments. Creuen que aquest punt va en contra de la lliure competència. Que tu el veïnat pugui, tu no, i perquè per la decisió d'una persona que faci una ratxa a un despatx, no pot ser. És vera que tenim un borrador. I ara sabem com pensa el govern, però és que per nosaltres el que ha pensat és molt dolent o és nulo, perquè no ens deixa ni créixer ni existir. Aquest dimarts, dia 17 de gener, finalitza el termini per presentar al·legacions al document.